Bona nit i benvinguts al Notícies. El ministre de Sanitat, Salvador Illa, ha comparegut aquest dijous a la tarda per explicar les franges horàries que s'hauran de seguir a partir d'aquest dissabte 2 de maig si es vol sortir a passejar o fer exercici a l'aire lliure. L'activitat física es podrà fer una vegada al dia de manera individual i sense sobrepassar el perímetre del propi municipi. Pel que fa als passejos per a majors de 14 anys, aquests hauran de fer acompanyats d'una de les persones amb qui es convisqui en un radi d'un quilòmetre i només una sortida al dia. Dues activitats que s'hauran de realitzar entre les 6 i les 10 del matí o entre les 8 i les 11 del vespre. Les persones amb dependència o els majors de 70 anys podran sortir al carrer de les 10 del matí a les 12 del migdia o bé de les 7 a les 8 del vespre. Finalment, la franja horària reservada als menors de 14 anys es limita entre les 12 del migdia a les 7 de la tarda. Els municipis amb menys de 5.000 habitants, però no cal que s'ajustin a aquestes franges horàries.